Cançó de l'oblit, de Tomàs Garcés. Boireta del matí, escampa't una mica, esborra el turó verd, amaga la masia, les canyes del camí i l'ombra de l'eixida. Boireta del matí, melangiosa i tendra, atura l'oretjol, allunya la pineda i mulla mar endins les cofes i la vela. Boireta del matí, emboira'm la mirada, ets dolça com l'oblit. Adéu la vinya clara, que lluny l'alè del mar i els brucs de la muntanya.